va resoldre el tema de l'IVA, que teníem molta gent incertesa jurídica, això es va arreglar. Com va regular el tema del preu de menjador, el preu màxim, que estava congelat durant molt temps, i ara hi ha una fórmula que, entre altres coses, permet la pujada dels aliments i coses d'aquest tipus. I durant la pandèmia, com va canalitzar els ajuts i com va transformar els ajuts, perquè estan muntats d'una manera que eren molt perillosos, i aquests 3 punts doncs, són claus, i crec que moltes empreses estem aquí gràcies a alguna d'aquestes coses. Fem tot menjadors escolars. La característica és proximitat, treballem a territori català i ens adaptem molt al client. I després tenim un projecte pedagògic singular, propi i singular. Aquest seguiment amb el preu màxim, amb negociar el tema del conveni, el dia a dia que té molta complexitat i que la CIEC canalitza i que, a més, és un interlocutor que a l'altre cantó hi ha resposta, o sigui que això per nosaltres és fonamental.